Gràcies, senyor síndic. Fa un parell de dies, La Vanguardia publicava un article de Javier Ricou en què explicava un document fet públic per un grup d'opinió de l'Observatori de Bioètica i Dret de l'Universitat de Barcelona. Deia, la gestació subrogada facilita l'explotació de les dones en especial si intervenen circumstàncies de necessitat econòmica i estima que és una pràctica que produeix una instrumentalització o cosificació de la dona que gesta pels altres, reduint-la a la funció de simple, i aquí no ho he traduït, vasija o incubadora. Acabo la citació. I l'acabo per enllaçar amb una altra. La maternitat subrogada és una qüestió delicada. Quina acceptació ha de dependre de la voluntat de la societat andorrana? Contràriament a la donació de gametes i d'embrions, la maternitat subrogada és objecte d'un contracte entre la gestant i la persona o parella que fa la demanda, transgredint el principi de no comercialització del cos humà, atès que habitualment hi ha un intercanvi econòmic al darrere. Aquest fet requereix de l'existència de disposicions que protegeixin principalment a la gestant d'una obligació de resultats i a la parella o persona que fa la demanda d'una obligació de mitjans. El que acabo de llegir no és meu. És textual del que opina el Comitè de Bioètica d'Andorra. Aquí no hi ha hagut debat social. De fet, queda esmentat i regulat en una llei que s'ha treballat en un període fora de sessions, amb urgència i amb la conseqüent reducció de tots els terminis per treballar-la, per esmenar-la en comissió, per aprovar l'informe, per tot. Els consellers del PS vam esmenar l'article 12 del projecte de llei sobre la gestació per substitució i, tot i que en una primera lectura ràpida no l'havíem ni vist. De fet, dels quatre punts que conté, a la nostra esmena n'eliminàvem els tres darrers, deixant únicament la prohibició de la pràctica de la maternitat subrogada al país. Els eliminàvem perquè d'entrada no veiem la necessitat en aquesta llei que hi fossin, ja que es tractaven aspectes de filiació d'aquests nens nascuts a través d'aquesta pràctica. Temes que, entenem, s'hauran de treballar en la propera llei de la persona i de la família, que caldrà treballar aquest cop de manera reflexionada i pausada, en termes del segle XXI, i no com DEA pretenia fer-los en passar de pressa i amb disposicions dignes del segle XIX. Sí, senyors de DEA, la societat andorrana es mereix poder reflexionar. Ens ho diu el nostre Comitè de Bioètica. Es mereix analitzar qüestions ètiques i profundes com aquestes i no pretendre fer-les passar sense avisar, camuflades en altres qüestions i infantilitzant els andorrans, triant per ells, en imposar visions, i recordo que vostès representen el 7% dels ciutadans d'Andorra, sense el debat previ necessari. Així són les seves maneres. Així és com aborden la gestió pública. No explico, no demano, imposo. I si poden, ràpidament, perquè hi hagi el menys de soroll possible. Així doncs, per tot l'exposat, demano el vot favorable a aquesta reserva d'esmena. Gràcies, senyor síndic. Gràcies. Pel senyor Rosa Gili. Sí, moltes gràcies, senyor síndic. Senyor Savoia, m'ha fet aquí una intervenció magistral digna del millor ministre del govern dels millors. M'ha dit unes coses que de veritat o no entén el que estem dient o no ho vol entendre. Sobre els temes dels nens mai hem dit que estiguéssim en contra d'això. De fet, ja sabem que aquest problema està solventat. Justament hi ha sentències, la sentència del Tribunal dels Drets de l'Home, una sentència del Tribunal Superior. Ara aquest problema està solventat. Hi havia uns problemes, però ara ja no hi són. Vostès, 8 anys per presentar aquesta llei, i és el que he dit abans, ara corrents, ràpidament, sense parlar amb ningú, això és el que ens queixem. On està la presentació pública de vostè, acompanyat de potser el ministre Carles Álvarez, explicant a la població andorrana el seu posicionament en un tema que és d'actualitat a tots els països europeus i més enllà? O quina presentació han fet vostès? Quan van venir a fer una compareixença al Consell prèviament a l'entrada d'aquesta llei, prèviament al moment en què la van declarar d'urgència i que ens van reduir tots els terminis i en què ningú ens va parlar d'aquest article 12? És a dir, el vam veure així ràpid perquè, clar, amb la voràgine que teníem,
Quan s'han reunit vostès amb els col·lectius feministes o altres, aquí els hi pugui interessar la qüestió, el senyor Espot està fent reunions per la llei d'igualtat per les dones, contra la discriminació? Se'ls ha explicat aquest tema? A mi no em consta. Cert, vostès van venir al Consell, cosa que està molt bé, però pel seu interès, perquè volien tant sí com no que això s'aprovés, està molt bé, però jo crec que es tenia que haver fet abans. Sobre els temes de l'afiliació, mirin, nosaltres tenim dubtes que justament amb els apartats aquests que vostès han posat s'obren d'altres dubtes. Hi ha altres temes, perquè aquí parlem de molts drets, del dret de la mare gestant, dels drets de les famílies. També tenim famílies amb persones del mateix sexe i, clar, en el cas dels homes, doncs obre uns altres debats en relació a la paternitat a través d'aquesta tècnica de la gestació subrogada. I els drets de l'infant, sí, perquè potser els hi estem donant uns que els d'apàtrides, evidentment que estem d'acord amb que aquests nens no puguin quedar apàtrides, evidentment. És que voler-nos fer dir una cosa diferent d'aquesta és voler tergiversar, però bé, ja els coneixem, ja ens ho han fet altres vegades. Però si comencem a entrar justament en quin ha de ser l'interès superior de l'infant, hi ha molt debat aquí també, amb una tècnica com aquesta. Perquè justament un nen amb aquesta tècnica pot arribar a tenir fins a 3 mares. La mare que ha donat l'òvul, la mare que l'ha gestat i la mare que al final serà la que el criarà. Per tant, jo crec que és un tema prou complex i obre prous qüestionaments com perquè li dediquem temps. Vostès no han afrontat aquest debat amb la ciutadania andorrana. És una hipocresia, de nou. Estan acceptant, bueno, mig reconeixent, sí, ja vaig acabant, senyor síndic, temes molt importants per la porta del darrere, a l'últim moment i sense parlar-ne. La societat andorrana, jo penso que molta gent no han vist res d'aquest tema, és un tema del qual has de llegir, t'has de documentar. Jo personalment he hagut de fer el meu camí en relació amb això i segurament no l'he acabat, però no és una cosa que puguis decidir en 30 segons, si et sembla bé. Senyora Rosagili. Gràcies, senyor síndic. Senyor Savoia, de veritat, crec que aquesta última part, el seu company, que m'imagino que el deu apreciar una mica, li tenia que haver parat el micro, perquè s'ha passat 3 pobles. Com s'atreveix a dir això? A dir on hem d'estar? Miri, d'aquí 4 dies veurem on hem d'estar i potser a vostè li sap greu que no el vulguin de candidat, potser d'aquí bé, no sé el que m'ha dit, però si de cas que m'ho diguem al micro, senyor síndic, així sabré el que ha dit i fa riure els companys. A veure, jo volia el debat, però què són aquestes bestieses? Jo no volia el debat. Jo el que vull és que la societat andorrana sàpigui el que estem fent. Sí, senyor Jordana, és això el que vull. I no soc portaveu de ningú, soc membre d'Acció Feminista, com hi ha més persones en aquesta sala, i els hi pot demanar quan vulgui, no soc la portaveu. I quan estic aquí soc portaveu, sí, dels meus companys del PS, dels consellers generals i de tots els companys del meu partit, i també soc la portaveu de tota aquella gent que ens ha donat confiança i que crec que vostè no té cap dret de menysprear-los, perquè a través meu jo crec que hi ha un menyspreu que li ha quedat també a vostè molt lleig, molt lleig. Qui introdueix aquest debat aquí són vostès, amb aquest article 12. Aquest article, ho deia abans el senyor Naudi, està copiat textual a Espanya. I a Espanya hi ha molt debat. Per tant, no m'ho estic inventant jo, és a dir, és una cosa que hi ha debat. I em parlava d'Acció Feminista, doncs miri, sí, Acció Feminista, em sembla que hi ha al voltant d'unes 100 persones, hi ha Stop Violències, hi ha altres associacions, segurament, que ara no em voldria deixar ningú, que segurament també deuen tenir coses a dir aquí. I per tant, amb les seves paraules, segons senyor Jordana, vostè menysprea l'opinió dels ciutadans d'aquest país, de les associacions, i amb aquell costum que tenen d'infantilitzar-los. És a dir, ningú entenem res i, per tant, ja estem aquí els millors de cada casa per fer el que convé en aquest país. Jo crec que lleig, molt lleig, i la gent ja jutjaran. Gràcies, senyor. El govern no desitja intervenir. Alguna altra intervenció? Si no hi ha més, senyora Rosagili, breument. Sí, molt breument, senyor síndic. Aviam, jo crec que cada grup
és mestre de les seves decisions i pot portar a debat el que consideri. I, evidentment, un article d'una llei que estem votant, penso que a totes les democràcies del món tenim tot el dret de dir el que considerem sobre aquest article. Per tant, dir una altra cosa em sembla que deixa malament el posicionament democràtic. Qui pensi que, és a dir, una utilització, manipulacions... No, senyors d'EDA, l'única cosa que volem és deixar constància dels temes que estem parlant, deixar constància de la nostra opinió, alertar la societat de temes que potser no han pogut ser conscients que aquests s'estan parlant, perquè és normal, la gent té molta feina i no estan pendents forçosament d'això i, per tant, portem el debat allà on considerem convenient. Faltaria més. I només deixar una última cosa, perquè voldria que quedés clarament constància, perquè potser algú que només ha agafat la part final se li oblida. Nosaltres hem mantingut l'apartat 1 de la gestació subrogada, era únicament la resta, que era aquest apartat que ho prohibia, la resta demanàvem un debat aprofundit, que és el que es mereixia, i en parlarem després perquè justament també em referiré a altres parts del que va dir el Comitè Nacional de Bioètica d'Andorra. Gràcies, senyor síndic.